Ei, benvinguts a Kawaii Diana. Snack Lovely Tojato sabor pudding de calabaza. Edición Halloween. A ver. No está mal. Yo ni fu ni fa. En serio, ¿eh? Bueno, chicas, pues no deixar això per lo de més. I a mitjan. Per què? Uy, again. Chips de lentejas blancas. Lentejas. Si no las comes, las dejas. Es como unos pequeños. Mira, de per si fan un d'això estrany. Yo digo que sí. ¿Tú que no? ¿Por qué? No me gustan las lentejas. Pero de buen gusto no, això. Però de bon gust, xiquet. Mini cookies, melón, pan de mantequilla, 41 gramos. Grrrs. Eixa. A veure, abre va. Era bona. Quiero probar. Ah! Uau, então. No me cabe la mà. Então, amigo. Au. Au. Ningú ni va. No, ni he agradat. No deixa'm allà. Sí o no? No. Aleshores, per què primer dius que sí i després que no? Primer dius que sí, després no. T'ha agradat o no t'ha agradat? Per què? Doña los pelos. Es veu que primer li agrada i després que no. Chin-chan. Galeta snack Chin-chan sabor melón. Edició limitada. Se me un loro, xica. ¿Qué? Se me un loro. Vale. Va, tira. Tot en japonès, com sempre. Aquí. Què? Què Una fa? cosa rara. Oh. Oh, rara. Mira. Estrelles. Ah. Te gusta yo meló.
desastre. No t'agrada, eh? Per què? Ai. Això d'estar-se un mes sense xutxes, malament. Ha d'haver-hi xutxes tots els mesos. Cada día. Cada dia. Agua, soda, menta. A veure. Pero... Ànsies. Ànsies. Eres un ànsies. Hòstia. Agua solamente. Bum! Ja saps què passa, quan sona això, aquest ruïdor? Té un creeper per darrere i fa bum! I ja està. Tanta! A veure, xica, ai. Agafa'l bé. Agafa'l pot bé. A veure, deixa'm aquí. Això ja. Està millor aquesta aigua. Això és perquè pel gas. Això és pel gas. Sí que el gas ho mata tot. No me gusta. No? Jo sí. Patatas chips sabor takoyaki con salsa takoyaki. Aquí em fico les instruccions. Les patates i la salsa. Se fiquen les patates a la bossa, després la salsa, No! tanca i seca, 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 seca. Salsa no. La salsa està llueix. Espérate. Ni bo ni bo. Proveu amb la salsa? Ai. Pop snacks fritos de arroz. Sabor original. Muy nice. Muy bonito.
Ni fu ni fa. No és salat, no. Cap a dins. Snack coreano de cookies de canela y miel. Coses molt rares. Coses molt rares, senyora. Són així, tot foradades. I tu t'agrada. Bueno, Quique. Això. Clear, clean books. Gominolas gusano luminosas. Ahí está la pinza. Y aquí guay están los gummies. Ah, espera. Però això s'ha de fer a foscor. Sacar llum. Ah! Què passa? Ah, vine. Vaya parida. Te, chica. Abriré. Vaya parida de pinza. Ara sí. També vull. Iam. Tota hora, vinga. Ai, com treus la pinça. No pillo ninguna. Perquè la pinça és una me. Iam. Espera, que no se veu. Així. Ni fu ni fa, tu? Pues sí. Sí. Altre. Mira, sí. Ja tenim la discoteca muntada. Están fartos de chuches, a ver. Para después. Després te'ls menges. Només per a mi, per a tu no. Si ja ho he comprat per a tu, sabia que t'agradaria això.
el rollo. O sea, que los guardes por ahí. I això també. Mira, wow, fosforito. Los guardes por ahí. Pokémon. Pikachu, agua soda sabor pepino. ¡Bum! Si ve un creeper per detrás. BOOM! I estàs mort. ¿Qué tal? A ver. No me fío. ¿Sí? ¿O més? No té gust. No té gust. Prova, Prova. No té gust. No té cap gust. Això és aigua amb bombolles. No és aigua amb bombolles. Has provat? I què? És aigua amb bombolles, no té gust. Jo ni bo ni va. Perquè no té gust. Només és el Pikachu aquí decorant la llauna. Pikachu sí, vale. Encara destalentat que té el bitxo. Mira. Ui, això sí, va rotar. Sí. Dani, te sembla que té un casc. Brum, brum. Xufa la moto. Brum, brum. La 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 la. La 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 la. La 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 Mira la que la barreges, la. vols això? Vols esta barreja de menta i pepino? Like si us ha agradat. I què més? Subscribir. Per a més, al canal de... Aguanya. What? Està molt dur. Ciao. Wow.